Anem amb la tercera part, aquestes activitats de factors de conversió que serveixen per repassar factors de conversió per quart de l'ESO o bé per preparar factors de conversió a tercer de l'ESO. Us hem donat aquests fulls de problemes, ja hem fet la primera i la segona activitats i ara anem a fer la tercera, que serien tots aquests apartats i aquest apartat d'aquí, per acabar de fer aquesta pregunta. Llavors, comencem amb la primera part, que ja és molt senzilla comparada amb les dues primeres activitats que heu fet. Per fer els factors de conversió de 3 quilòmetres a metres ho teniu fàcil perquè heu de posar el factor de conversió on heu de posar aquí, heu de posar de quilòmetres a metres, heu de posar a baix quilòmetres i a dalt metres. Això ja ho teniu fàcil. 3 per 1.000 serien 3.000, dividit per 1 afecta quilòmetres i quilòmetres, assegureu-vos que se'n van. De 50 mil·límetres a quilòmetres serien 50 mil·límetres, el factor de conversió seria de mil·límetres a quilòmetres, serien 6 escalons, però això tindríem per 10 a la 6, 1 quilòmetre són 1 milió de mil·límetres, intenteu no posar 1 i 6 zeros, intenteu posar 1 per 10 a la 6, ja esteu a tercer i quart de l'ESO, per tant heu d'intentar utilitzar la notació amb exponents. Llavors el resultat, si feu 50 per 1 i divideu per 1 exponent 6, per si algú no se'n recorda com es fa la calculadora, ho tenim d'aquesta manera. Recordeu a la calculadora, seria, l'operació que voleu fer és 50 per 1 dividit entre 10 a la 6, no? Llavors, retirem una miqueta el zoom enrere perquè veieu tota la calculadora. Faríem 50 per 1 i dividit entre 1 exponent 6. A la calculadora ens ha d'aparèixer aquesta expressió així. Si no ho feu així, si poseu 1 per 10 a el que sigui, esteu multiplicant per un 10 més. Vosaltres, per fer el resultat, ho heu de fer així. Pulsem igual. Llavors el resultat, ara l'hem d'interpretar de la calculadora, l'hem d'interpretar al paper. 5 per 10 a la menys 5. En algunes calculadores posa 5 exponent menys 5, però és el mateix que veieu ara aquí, per 10 a la menys 5. Llavors ho heu de posar així en el paper. 5 per 10 a la menys 5 quilòmetres. Recordeu repassar les unitats, mil·límetres i mil·límetres se'n van, i llavors feu l'operació i el resultat s'ha de requadrar. Després, en l'apartat C, volem passar de centímetres a metres. Aquest és molt fàcil. Només heu de recordar aquí en el factor de conversió centímetres a baix i metres a dalt. Un metre són 100 centímetres, opereu i me dona 0,425 metres. Llavors, 12.500 grams a quilograms. Doncs aquest també el teniu fàcil, us hauria de sortir sense problemes 12,5 quilos. En l'apartat T tindríem per passar de 0,8 hectograms a mil·ligrams. 0,8 hectograms, no podem passar directament a mil·ligrams, tret que no sapigueu que són 10 a la 5. Però si ho teniu clar ho podeu posar directament i si no us poseu les unitats que sabeu, que serien 0,8 hectograms, d'hectograms podem passar a grams sapiguent que un hectogram són 100 grams i que un gram són 1.000 mil·ligrams. O també podeu posar 10 a la 5 mil·ligrams partit per un hectogram. Com vulgueu, podeu fer en un pas o en dos passos. Al final us quedarà 8 per 10 a la 4 mil·ligrams. Recordeu requadrar el resultat. Recordeu també comprovar que les unitats es poden simplificar entre elles. Ara tenim una de volum i capacitat. Quan hi ha un canvi de volum a capacitat, que són aquestes expressions que hi ha aquí, 12,4 litres a metres cúbics, hem de saber el què. Per poder fer aquest salt de volum a capacitat o de capacitat a volum, hem de saber que per definició un decímetre cúbic és un litre. Com ens podem fer la idea de que un decímetre cúbic és un litre? Doncs bé,
al volum que hi ha aquí contingut, la capacitat que té un decímetre cúbic, que és un volum d'un litre. És a dir, imagineu-vos que jo tinc un prisma que està fet per un decímetre cúbic d'alt, un decímetre cúbic d'ample i un decímetre cúbic de profunditat. Vale? Aquest és un decímetre per un decímetre per un decímetre, fa un decímetre cúbic. Si jo mesuro tot el que hi ha aquí dintre en un recipient i ho aboco en una proveta, per exemple, si fos un líquid com l'aigua, vale? Diríem que tindríem un litre. Vale? És d'aquesta manera que heu de posar la lògica per saber que un decímetre és un litre. I així, d'aquesta manera, sapiguent aquesta equivalència, ja podreu resoldre el problema. Llavors, comenceu posant 12,4 litres per un litre és un decímetre cúbic i a continuació ja podeu resoldre el problema per passar de litres a metres cúbics. El primer pas, hem passat d'una escala a una altra, de litres a decímetres cúbics. I ara passem de decímetres cúbics a metres. Recordeu els problemes d'abans on hem explicat que en cada escaló cúbic hem de fer un salt de 1.000 unitats. Per tant, 1.000 decímetres cúbics és un metre cúbic. Vale? Llavors serà, quan multipliqueu tot, heu de fer l'operació a la calculadora, 12,4 per 1 entre 1, per 1, això, tots aquests uns no afectarien, únicament el resultat al final és 12,4 entre 1.000 i ens donaria 0,0124 metres cúbics. En el següent apartat volem resoldre 67,8 mil·lilitres a decímetres cúbics. Llavors, aquí tenim un problema una mica similar a l'anterior. Hem de fer un petit salt. Vale? Ara busquem el camí per passar de mil·lilitres a litres, vale? I després passem de litres a decímetres cúbics, però per això també hem de saber l'equivalència. Mil·lilitres ho posem aquí, mil·lilitres ho posem aquí. Llavors, mil·lilitres i mil·lilitres se n'anirien. I ara recordeu que un litre són 1.000 mil·lilitres. I en el següent pas, un litre és un decímetre cúbic, mil·lilitres i mil·lilitres se'n van, litres i litres se'n van i me queden decímetres cúbics. Al final, què m'ha de passar? Al final me passa que 67,8 dividit entre 1.000 me dona 0,0678 i el resultat serien decímetres cúbics. També podem posar 6,78 per 10 a la menys 2 decímetres cúbics. També estaria bé. Llavors, aquest és una miqueta també, ho he posat una miqueta més detallat perquè pugueu veure aquests salts d'escala i aquestes equivalències de volum. Vale? O de capacitat. Aquí volem passar de 400 centímetres cúbics a decilitres. Ens torna a passar el mateix. De l'escala cúbica, estem aquí, volem passar a una escala lineal. Vale? Vale? Tenim aquest salt d'aquí a aquí. Per definició, ja us he dit abans que un decímetre cúbic és un litre. Vale? Llavors, si baixo un escaló, hem de multiplicar per 1.000. Un decímetre cúbic són 1.000 centímetres cúbics. Un decímetre cúbic són 1.000 centímetres cúbics. Però llavors, com que per definició és un litre, ja teniu el salt. I això correspon a mil·lilitres. Però no ens hem de perdre perquè hem de recuperar el problema. El problema diu de centímetres cúbics a decilitres. N'hi ha diferents camins. O bé anar per aquí i dir que un centímetre cúbic és un mil·lilitre, però com que he dit la definició de decímetre cúbic respecte del litre, passarien de centímetres cúbics a decímetres cúbics, de decímetres cúbics a litres i de litres a decilitres, que és el que teniu aquí resolt. Vale? Llavors, en el primer factor de conversió passem de centímetres cúbics a decímetres cúbics. Un decímetre cúbic són 1.000 decímetres cúbics. En el següent, veieu com passem de decímetres cúbics a litres. I llavors, un decímetre cúbic és per definició, que ho hem dit abans. I llavors, per passar de litres a decilitres, sabeu que si en l'escala de volums baixeu, un litre són, com que heu baixat un escaló, un litre conté 10 decilitres. Veieu? Llavors, aquí posem un litre, 10 decilitres. Al final, què teniu? Doncs 4
400 per 10 dividit per 1.000, me quedarà 4.000 dividit entre 1.000, per tant 4 decilitres. A vegades no és tant la calculadora, sinó que te treballeu també una miqueta més en el cap. I llavors requadrarem el resultat. Què m'ha donat? 4 decilitres? Doncs requadrem el resultat. En el següent, què tenim? 0,3 metres cúbics. Ho passem a decalitres. Si només tingués una D i una L, seria decilitres. En aquest cas conté la A indicant que són decalitres. Aquí tindríem que anar de metres cúbics, passaríem a decímetres cúbics, de decímetres cúbics passaríem a litres, i de litres, fins aquí, fins a litres, i de litres pujaríem a decalitres. Llavors, quan estem aquí, diguem que tenim 0,3 metres cúbics i li posem el factor de conversió, primer pas, de metres cúbics a decímetres cúbics, de decímetres cúbics a litres i de litres a decalitres. Primer poseu els factors de conversió i ara poseu les equivalències. Un metre cúbic són 1.000 decímetres cúbics, que és aquesta baixada que hem fet aquí. Un metre cúbic són 1.000 decímetres cúbics. Llavors, en el següent, per definició, un decímetre cúbic és un litre, és el que ja teníeu aquí per definició, que ho hem dit abans. I en el tercer pas posaríem de litres a decalitres. 10 litres és un decalitre. Per què? Fixeu-vos aquí, el decalitre està més amunt que el litre. Llavors, aquí vol dir que quan baixeu és una unitat més petita. D'aquí interpreto que un decalitre són 10 litres. Ho veieu? Doncs ho poseu allà al factor de conversió. I ara comproveu que se'n van totes les unitats. Metres cúbics i metres cúbics se'n van, decímetres cúbics i decímetres cúbics se'n van, litres i litres se'n van i només m'han quedat decalitres. Aquí el resultat són 0,3 multiplicat per 1.000 i dividit per 10, que és el mateix que multiplicar per 100. 0,3 per 100 te donaria 30, si ho fas a la calculadora senzillet de fer. I les unitats serien decalitres. I llavors encercleu el resultat. Per acabar aquests problemes ja ens quedarien unes coses senzilletes. Ja me quedarien els apartats J, K, L i M. L'apartat J, diguem que volem passar d'hores a segons, això no té problema. Si sabeu que una hora són 3.600 segons, poseu hores en el factor de conversió a baix, segons a dalt. Per tant, com que una hora són 3.600 segons, 2 hores i hores se'n van, 2 per 3.600, 7.200. Què m'ha quedat? Segons. Doncs poseu segons i encercleu el resultat. En l'apartat K. En l'apartat K tenim 45.000 segons, ho volem passar a anys. Ja en un altre problema, recordeu-vos que havíem fet el càlcul d'un any en segons, però el torno a recordar. Recordeu que si tenim que un any són 365 dies i per cada dia tenim 24 hores i per cada hora són 3.600 segons, fixeu-vos que se'n va tot i me queda que un any equival a 3,15 per 10 a la 7 segons. I és d'aquí d'on surt aquesta equivalència que jo he aplicat aquí en aquest apartat. Aquí. Un any són 3,15 per 10 a la 7 segons. Doncs és l'única cosa que cal aplicar aquí. 45.000 segons, factor de conversió, i llavors la unitat que vull va a dalt i la unitat que vull eliminar va a la banda contrària. Jo tinc els segons aquí a dalt i aquí en el factor de conversió per poder-los eliminar els poso a baix. Segons i segons se'n van. Multiplicar i dividir per la mateixa cosa ho simplifica. És com multiplicar per 3 i dividir per 3. Multipliques per segons, divideixes per segons. I al final la unitat que m'han quedat són anys. Llavors fem el càlcul. Tornem a fer un càlcul similar al que jo he fet abans amb la calculadora, per si no us havia quedat clar com es feia. Volem fer el càlcul de 45.000. Posem aquí. Seria 45.000 per
per 1, llavors ho deixo tal qual, 45.000 per 1 fan 45.000, entre, recordem com es posa aquest número, 3,15 per 10 a la menys 7, per 10 a la 7, perdó, 3,15, i llavors posem exponent 7, vale? Es quedaria així. Llavors, fem igual, i me dona aquest número d'aquí, que seria 1,428 per 10 a la menys 3. Vale? Doncs si teniu que arrodonir, recordeu que si talleu per el segon decimal, com que darrere del 2 n'hi ha un 8, sumem un només i que te quedarà 1,43 per 10 a la menys 3. Doncs, en el resultat, quan ens fixem, direm que és 1,43 per 10 a la menys 3 anys. Vale? Llavors, en el següent apartat, de segles a segons, molt bé, jo al segle el denominaré, per això n'hi ha 3 ratlletes, vol dir equivalent, quan jo defineixo una magnitud, en aquest cas un segle, vale? És un, i ara li poso una S majúscula, per posar-nos d'acord, i un segon jo ho designo amb una S petita, vale? Llavors, si vull passar 3,5 segles a segons, ho poso aquí l'operació i serà 3,5 segles, li poso el factor de conversió, primer passo de segles a anys. Un segle són 100 anys. Llavors multiplico per el que us havia dit abans, com que un any són 3,15 per 10 a la 7 segons, doncs comprovo que se'n van, segles i segles se'n van, anys i anys se'n van, i llavors, quan multiplico 3,5%, ho multiplico per 3,15 i llavors divideixo per 1, llavors me dona 1,10 per 10 a la 10 segons. 1,1 per 10 a la 10 segons. Llavors, per acabar aquesta tercera pregunta, volem passar de minuts a dies. 380 minuts es volem passar a dies. 380 minuts fem un factor de conversió de hores a minuts i un segon factor de conversió de hores a dies. De minuts a dies fem 2 salts. Llavors, una hora són 60 minuts i un dia són 24 hores. Comproveu que se'n van les unitats i llavors us quedaran 0,26 dies. Fins aquí aquesta tercera